La seu de Convergència i Unió a Terrassa ha patit un atac violent aquesta matinada de dijous. Els fets han tingut lloc pels vols de 1:15 de la nit. Diversos veïns han alertat la policia de la presència de 5 persones encaputxades i vestides amb roba fosca que haurien trencat la façana de vidre del local amb un pal i haurien llançat un contenidor en flames. El foc s'ha estès ràpidament per l'immoble, cremant part del mobiliari i la documentació que s'hi emmagatzemava. Al número 55 del carrer Nou de Sant Pere s'hi han personat ràpidament diversos efectius de la policia municipal i dels Mossos d'Esquadra, així com dues dotacions de bombers que han extingit l'incendi en 15 minuts. Segons altres testimonis, els mateixos autors haurien cremat 3 contenidors més en les proximitats del local. Els Mossos han obert una investigació per aclarir els fets. De moment, no s'ha produït cap detenció. Des del grup municipal de Convergència i Unió, la seva portaveu ha condemnat els fets que ha qualificat d'inadmissibles i d'un atac gratuït a la democràcia. Mariona Vigués ha lamentat que amb aquests incidents es doni una imatge del país que no es correspon amb la realitat i ha demanat que no quedin impunes. La portaveu ha agraït les mostres de suport i de condemna rebudes per part de la resta de formacions polítiques. L'atac a la seu de Convergència i Unió d'aquesta matinada ha tingut lloc l'endemà que el mateix local aparegués en pintades en protesta pel desallotjament de Can Vies al barri de Sants de Barcelona. L'Ajuntament obre el període de consulta i recollida d'abonaments per a la piscina de Vallparadís i les piscines municipals de Sant Llorenç, la Maurina i les Arenes. La temporada de bany arrencarà el 22 de juny i fins al 31 d'agost amb horaris de dilluns a diumenge d'entre 11:15 del matí fins a 8:15 del vespre. El termini per formalitzar els abonaments és fins al 20 de juny i aquest any, com a novetat, s'ha habilitat el telèfon 93 739 74 19 per contactar amb la piscina municipal de Vallparadís. Una piscina on aquests dies s'ultimaven els treballs de manteniment per posar-la a punt per a l'obertura. Els preus dels abonaments per aquest any són similars als de l'anterior temporada amb la repetició de les targetes multipersonals de 5 o 10 entrades, amb un preu en funció de l'edat i depenent de l'horari. Per a la resta, es mantenen els abonaments per a joves d'entre 7 i 13 anys a 36 euros per 15 dies o a 89 euros per tota la temporada. Els majors de 14 anys poden pagar 41 amb 50 euros per 15 dies o 114 amb 50 euros per temporada, mentre que els jubilats els preus són de 24 amb 50 per 15 dies o 66 per la resta de temporada. Els preus diaris són de 5 amb 20 per a menors de 13 anys, de 6 amb 70 per als adults i de 4 amb 90 per a les persones grans. Les escoles i els esplais paguen 2 amb 80 euros per persona i dia i l'entrada de tarda costa 4 euros amb 20 cèntims. Els abonaments familiars costen 143 euros per temporada i 184 pels carnets multifamiliars. També hi ha algunes bonificacions en funció de la situació personal. L'Ajuntament de Terrassa destinarà aquest any 380.000 euros per a projectes de cooperació al desenvolupament promoguts per les ONGs i entitats solidàries de la ciutat. L'atorgament de les subvencions és un dels punts a aprovar en el ple del mes de maig. Els diners provenen de l'1% dels ingressos directes previstos en el pressupost municipal de 2014. Aquesta edició s'hi han presentat 27 projectes. 22 han estat acceptats, mentre que 5 de les sol·licituds han estat denegades per no coincidir amb els criteris d'avaluació corresponents a aquesta convocatòria d'ajuts. Del conjunt de projectes acceptats, una dotzena es desenvoluparà en el continent africà, la majoria al Senegal. Uns altres 9 es duran a terme a l'Amèrica Central i del Sud i un de sol, el de la Fundació Vicenç Ferrer, a l'Índia. Pel que fa al tipus de contribució que faran les organitzacions terrassenques en aquests països, destaquen actuacions en l'àmbit de la ramaderia i l'agricultura, així com la construcció d'equipaments i infraestructures, a més d'iniciatives de salut, educació i formació. Els imports sol·licitats per a aquests projectes oscil·len entre els 20.000 i els 12.500 euros. Només 4 han aconseguit una subvenció per la totalitat del cost. La residència i centre de dia Sant Jordi de les Fonts ha guanyat la 19a edició dels Jocs Esportius Adaptats per a gent gran de Terrassa. En el segon any que hi ha participat, ja ha pogut aixecar el trofeu de campions i fer-se amb l'estandard que lluirà a les seves instal·lacions fins la propera edició. Tot i que el lema diu que l'important és participar, la satisfacció entre els guanyadors ha estat màxima. Contento no, contentísimo, porque eso es una alegría muy grande,
por el sitio que estamos, donde nos tratan bien, donde nos quieren, y nosotros los queremos a ellos más. La competició ha tingut lloc al Centre Cívic Montserrat Roig i han pres part nou residències i centres de dia de Terrassa. Ha consistit en quatre proves en les que s'ha exigit molta concentració per part dels participants. Totes són adaptades a les capacitats de persones que tenen una autonomia limitada i pensades per treballar l'àmbit físic i cognitiu. Bàsicament es basava en la concentració i en que sapiguessin què és el que tocava fer i el que anàvem a fer i res més, la coneixença de la puntuació, una mica de la tècnica també, no?, que calia. Como somos tan niños que solo tenemos 89 o 90 años, pues para nosotros son difíciles, pero ha ido por delante, la cosa ha ido bien, ¿no? Òbviament, la competició no ho és tot, i en els jocs esportius adaptats també es busca que els avis es relacionin entre ells. Val? També treballem molt la relació entre els residents dels diferents centres, tot el tema de la socialització, que creiem que és molt important que relacionin, no?, amb altres persones d'aquí a Terrassa que estan en situació semblant, no?, institucionalitzats. El podi l'han completat la residència Mossèn Oms i el centre de dia Can Anglada. David Pirri ja és oficialment entrenador del Terrassa Futbol Club. Aquest dijous al matí s'ha fet la presentació del nou inquilí de la banqueta garenca per a la propera temporada. El tècnic de Badia ha estat acompanyat pel president del club, Jesús Fernández, i pel secretari tècnic, Sergio Montero. Tot i tenir poca experiència a les banquetes, David Pirri arriba amb molta il·lusió i avalat per la seva trajectòria com a futbolista professional i pel coneixement que té del futbol base. Empieza una nueva etapa para mí y muy, muy contento, muy ilusionado y sé las exigencias de este club, de esta ciudad, de esta afición, de este campo. Y bueno, pero yo en esa exigencia no concibo y no entiendo el fútbol sin exigencia y más la que he tenido yo como jugador profesional. El nou entrenador del Terrassa se l'associa amb un futbol combinatiu i ofensiu. De fet, en la seva carta de presentació, ha assenyalat que el seu equip ha de tenir la possessió de la pilota, però que buscarà també la verticalitat en atac i la solvència en defensa. Sobre objectius, David Pirri no ha volgut parlar ni d'ascens ni de play-off. En funció també dels resultats. És el que marca un entrenador. Mi objetivo, uno siempre es esclavo de sus palabras luego, y si yo hablo aquí yo de play-off y luego no me meto en el play-off, pues entonces voy a recibir hostias por todos lados, evidentemente. Yo vengo a trabajar e intentar estar entre los mejores. Si trabajo y yo convenzco a mis jugadores y tenemos un buen grupo de trabajo, tanto fuera del campo como dentro del campo, evidentemente estaremos cerca de los mejores. El seu staff tècnic l'acompanyarà en Pepe Sendra com a segon i Xavi Pérez com a preparador físic, amb qui ja va treballar en la seva etapa al Centre d'Esport Sabadell. Comença ara una ronda de contactes amb l'actual plantilla per veure la seva predisposició. David Pirri ha avançat que compta amb el 90%, però que és conscient que hi ha jugadors que tenen ofertes de superior categoria. És el cas ara mateix del porter Ortega i del davanter Gallar. La ciutat gallega de Pontevedra acollirà del 15 al 21 de juny la fase final del Campionat d'Espanya Infantil de Bàsquet en categoria femenina. Un dels equips que hi prendran part en aquesta competició és la Joventut Esportiva Terrassa, gràcies al tercer lloc aconseguit en la Final Four del Campionat de Catalunya, disputat el passat cap de setmana a la Selva del Camp. L'equip de Jordi Justribó va perdre la semifinal contra el Sant Adrià per 46-41, però en la final de consolació es va imposar el Cornellà per 53-51 en uns disputats últims minuts. Les agarenques es van penjar així la medalla de bronze i van aconseguir la classificació pel Campionat d'Espanya. La valoració és positiva no només pel resultat d'avui, que evidentment estem molt contents, sinó també per la trajectòria que portem. Amb moltes dificultats, jugadores que seleccionen l'última setmana, jugadores que venen a donar un cop de mà que no han estat durant tota la temporada, i evidentment classificar-te per un Campionat d'Espanya pues, és una alegria molt gran. Evidentment el grup s'ho mereix, ha treballat molt durant la temporada, són jugadores amb molta, molta ambició i estic molt, més que res content, molt content per elles. Tot un premi per un equip que ha realitzat una excel·lent temporada i per un club que aposta pel bàsquet femení i formatiu. Música.
Els bikers tenen una nova cita al calendari. És la Volta a la Mola, que celebra la seva primera edició aquest diumenge amb uns 400 ciclistes inscrits. Aquesta prova l'ha impulsat el Club Esportiu Terra Bike amb l'objectiu d'oferir una cursa atractiva, ja que passa per un entorn únic i protegit i a la vegada exigent. Són 88 quilòmetres de distància i 2.800 metres de desnivell. Gairebé la totalitat del recorregut passa per pistes forestals. Tenim un pulmó increïble, que és el Parc Natural de Sant Llorenç del Munyalubac, i que ens permet gaudir de la muntanya dia a dia, no únicament amb bicicleta, sinó anar a córrer, a passejar o anar a buscar bolets, com dic jo. Llavors, jo crec que el que fem amb aquesta prova és obrir aquest parc a gent de fora del nostre entorn perquè puguin gaudir i conèixer aquest tipus de terreny que tenim, que és emblemàtic per nosaltres. La Volta a la Mola té la sortida i arribada al camp de futbol del Poble Nou i comptarà amb 5 punts d'avituallament. A més, l'organització posarà a disposició dels bikers assistència mecànica. Els participants duran un xip per tenir un control precís del temps invertit i poder millorar-lo en properes edicions. La idea és fer-ho continu, d'aquesta idea de continuïtat, i fer de la Volta a la Mola una prova èpica i mítica per la zona del Vallès Occidental. Tot i que la prova no és competitiva, hi haurà premis per als 3 primers classificats i diversos sortejos.